buscant calma, buscant aquesta relació amb el moviment i la respiració. Vas girant a la dreta i a l'esquerra, sentint tota la teva columna com va creant dinàmiques de moviment en torsió. Suaus, tranquil·lament. Quan hagis fet la dreta i l'esquerra i estiguis en Namaskar-Tadasana, inspires i a l'expiració vas baixant amb les dues mans, mà contra cadera, inspirant, el cap ja se situa al seu puesto. Expirant, vens amunt. Inspira, juntes les mans ben actives. Expirant a baix. Inspirant, mà contra cadera, el cap al seu puesto. Amunt. I així et vas movent en aquestes formes. Sentint la fortalesa dels teus peus que t'impulsen, sentint que estan ben paral·lels i que treballen activament les espirals de la bola del dit gros a la bola del dit petit, espiral externa, taló en rotació. Això ja està pràcticament, Te'n sents encara? No respiro gaire. Te'n sents, però ja tens tot el moviment. Ja està. Ara és només anar-ho consolidant i anar-ho treballant, I la propera vegada que estiguis ben allargat i vagis cap a baix, situa't aquí, a la postura de Tadasana. Ja estem aquí a Tadasana i avui anem a treballar un equilibri on no ens desconnectem de cap dels dos peus de terra. L'únic que farem és inspirar i a l'expiració venim aquí amb els braços aquí situats al costat de les orelles. I un cop passem aquí amb els braços al costat de les orelles, una mica més a propet si pot ser, sé que costa, I com que sé que costa ja et miro de seguida. Inspiro i a l'expiració vinc a pujar de puntetes. Inspiro i a l'expiració baixo, baix. Inspiro i a l'expiració vinc a pujar de puntetes. Fent les boles, no cal que pugis de puntetes fins que arribis als dits, sinó fent les boles. Sentint equilibri a les boles. I vens a baix. I tornes a les boles. Si venim de puntetes, venim massa endavant i a vegades això ens potència a perdre l'equilibri. I a baix. I la propera vegada que pugis sobre boles, queda-t'hi. Queda't sobre les boles, amb els braços ben allargats i estirats cap amunt, sense perdre l'estructura postural, intentant que sortim de les espatlles cap amunt, no de les espatlles cap enfora. I un cop ja dius, uau, això ja ho tinc, m'estic divertint i tot ja aquí de puntetes, una activació molt forta també de la planta dels peus, doncs inspires i a l'expiració, mentre deixes baixar les mans cap aquí, vas baixant de puntetes, mira de baixar de puntetes, fins que tinguis la pelvis aquí damunt. I ja estàs aquí, tranquil·lament, amb la pelvis aquí damunt. Les mans surten com rectes de davant de les espatlles. Inspires i a l'expiració tornes mantenint el teu equilibri, que no és fàcil encara que tinguem els dos peus. Inspirant fins a dalt. Ja que no sabeu què farem ara, anirem expirant i tornem a baixar, mantenint l'equilibri, sentint els teus sensors dels teus peus, a poc, fins a arribar allà aquí. Inspira i a l'expiració anirem pujant cap amunt de manera coordinada, treballant molt també
tot el tendó d'Aquil·les. Anem una vegada més cap avall, cap avall, cap avall, cap avall. Sempre de puntetes, anem baixant constantment de puntetes, buscant l'harmonia del cos. I amunt, cap amunt. I quan ja tornem a estar aquí dalt, amb les mans aquí dalt, inspires a l'expiració, vas baixant talons i les mans venen a Tadasana. T'ha agradat? Els braços més que les cames, Inspires a l'expiració, braços en creu. Inspires a l'expiració, Namaskar Tadasana. Inspires a l'expiració, postura terrible. Inspires a l'expiració, Uttanasana. Situada a Uttanasana, porta una cama enrere, l'altra cama enrere, per vindre a situar-te a Adho Mukha Svanasana. I un cop estàs situada a Adho Mukha Svanasana, tornes a portar les espatlles endavant. Només afluixant lleugerament els braços et trobaràs ja a Chaturanga, Urdhva Mukha, Adho Mukha Svanasana, espatlles endavant, juntes a terra. Purvastasana. Satangasana. Hasta Balasana. Cap Kashaturàstic Gat. Ja estem aquí situades a Gat i anem a generar una inversió. Anem a posar-nos només molt suau, per portar només els genolls aquí damunt o ni tant se vols això. Ara us explico les dues variants. Simplement un cop estàs en aquesta estructura, inspires i a l'expiració jo vinc i situaré el cap aquí entremig de les dues mans. I un cop vinc situar el cap aquí damunt de les dues mans, portaré les mans enrere fins que quedin a sota dels meus colzes. Aquesta seria una possibilitat. Quedar-nos aquí seria una possibilitat. Vull dir que si algú diu, uah, que bé s'està aquí, es pot quedar tranquil·lament aquí. Però l'idea avui és començar a generar una mica d'inversió i caminaré una mica, portaré aquest genoll aquí, aquest genoll aquí, i un cop estic amb aquests dos genolls aquí, em quedaré aquí una bona estoneta. Simplement aquesta posició ens genera tots els grans beneficis que ens genera una inversió. Ens reporta circulació craneal, ens reporta descans del nostre diafragma perquè els òrgans que sempre pengen i tiben d'ell estan relaxats, ens comporta descàrrega circulatòria de les nostres cames i també d'una zona molt venosa, que és tota la zona del nostre anus, el que són allà on es produeixen les famoses morenes, les hemorroides, els collons. I aquí estem fantàsticament ben situats, sentint la forma durant uns instants. Inspires i a l'expiració vas baixant una cama, vas baixant l'altra cama per vindre a situar-te a Gat. I de Gat et replegues de nou per acabar que aquesta inversió faci la seva funció a Hasta Balasana. I per si a més el teu coll ha quedat una mica així sotregat a Hasta Balasana, deixa que giri cap a la dreta i cap a l'esquerra amb suavitat i tranquil·litat
que es torni a harmonitzar amb la teva circulació sense presses, tranquil·lament. Inspires i a l'estir pujant vas portant les mans cap enrere per vindre a Balasana i vas pujant el cap, la caixa toràcica, per vindre a situar-te a la postura de Vairasana. I un cop estem a Vairasana, després d'aquestes estructures de tancar, anem a obrir abans d'anar-nos a treballar una mica a terra. I per anar a obrir, simplement utilitzarem una postura, així és una variant molt senzilleta, veuràs que és molt senzilleta, Mercè, aquesta variant, és molt senzilleta, que és la del camell, la postura del camell, de Dhanurasana, el camell, i perquè encara sigui més senzilleta portarem els dits a terra, perquè això ens dona alçada al taló. I un cop tenim l'alçada al taló, inspires i a l'expiració, vas pujant la mà dreta cap amunt i deixes que l'esquerra s'acosti aquí a tocar el taló. No tiris el cap molt enrere, que quedi amb alineació amb el colze, amb el braç. Inspires i a l'expiració canvies. Ara vas portant la dreta a baix, l'esquerra amunt. I així et vas movent en aquesta forma. Una i l'altra, mantenint l'alineació estructural de la pelvis. El que és relevant aquí és que el braç vagi enrere. No el cap, no, el braç. Ben estirat i ben enrere, Que l'he fet per tu, aquest, Ben enrere, que és maco aquest, Mercè, i no costa gaire, Tan senzillet com això. Anar buscant la nostra expansió estructural per la propera vegada vindre amb les dues mans aquí al costat de la cadera, inspirar, a l'expiració portar els dos braços amunt i per l'exterior vindre tirant i agafem els dos talons. Si no podem agafar els dos talons, mà aquí a la cresta ilíaca, mirant d'ajuntar els colzes i activar el dit petit aquí enganxat i sentint la forma. Quan més ajuntis, millor, T'agrada aquest, Inspires i a l'expiració vas pujant amunt una altra vegada els braços per allargar bé. Inspires a l'expiració, et vas sentant amunt dels talons. Vas baixant cap a baix a Balasana. Allargues els braços a Hasta Balasana. Cap caixa toràcica agat. Purvastasana. Tatangasana, dits endintre, Adho Mukha Svanasana, espatlles endavant, i una dreta darrere la dreta, intercalant tíbia, esquerra a l'esquerra, intercalant tíbia. I vindrem a portar la mà aquí, a davant, mà dreta davant de l'espatlla dreta, mà esquerra davant de l'espatlla esquerra, sentint torsió i buscant la forma. Aquesta és una torsió molt interessant perquè si et fixes, aquí la respiració queda molt bloquejada a la zona hepàtica, que és on es produeix estirament, i molt canalitzada cap a la zona de fetge i de fel, molt bona per la gent que té
propensió a fer sorreig en el cel, o perquè no se n'arribin a produir mai, de pedres al cel. També la part baixa del pulmó, zones ocultes que difícilment arriba a la nostra respiració. Aquí ens hi podem trobar. A part de la pròpia torsió i de la reconnexió amb les nostres espatlles. Molt bo per les espatlles. Marc? Aquest per les espatlles és fantàstic, Inspires a l'expiració, vas tornant una altra vegada cap al centre, pausadament, tranquil·lament. També la Mercè li va molt bé anar, aquest per les espatlles, que sí? Hem de vindre ara cap a l'esquerra. Així és com si fóssim la sirenita, Ens enganxem aquí. I ves buscant la forma i la torsió. Una altra de les zones molt actives on hi arriba la respiració és els colzes dels budells, per persones que problemes de restrenyiment o de colons irritables o aquestes històries que últimament es prodiguen tant. Inspires i a l'expiració vas tornant tranquil·lament. I un cop has tornat tranquil·lament, simplement ens estirem a terra per anar a buscar la relaxació, però abans de buscar la relaxació final, us en recordava l'altre dia que us deia, jo normalment quan acabo porto les mans cap aquí darrere, perquè se't relaxin bé les espatlles, perquè se m'obrin i tal. I també una altra cosa que faig que moltes vegades és ajuntar la planta dels peus i deixar que el pes de les meves cames i dels meus genolls vagi generant un procés d'apertura pèlvica d'una manera totalment natural. No intento acostar els genolls a terra, sinó que simplement deixo que el pes i el relax em vagi mobilitzant en els límits que és possible tota la meva estructura inguinal. A vegades el que s'hi faig és baixo les mans i les situo aquí, en amunt de les cuixes, perquè el propi pes de les mans, que és una cosa molt liviana, perquè el colze el tinc a terra, em porti una miqueta més de pes per d'una manera natural i expansiva es vagi obrint la pelvis. És important mantenir els dos peus ben junts, ben actius. És una sana que t'hi podries estar tan rato com et volguessis. Jo a vegades abans de la relaxació final hi estic molt, una bona estona. De fet, és una postura molt relaxant. Prens consciència de com es van afluixant els glútis, tota la part interna de la pelvis. I quan em noto un relax profund, deixo que es vagin obrint
les mans, el dors de la mà a terra, els palmells mirant el sostre. Deixo que es vagin estirant les cames buscant a l'angle de l'estoreta. Allargo bé el coll. Busco Savasana. I un cop he trobat Savasana, m'hi abandono plenament i profundament. I amb aquest abandonar-me profundament a Savasana, vaig adquirint plena consciència del meu cos. Aquesta plena consciència del meu cos em permet tindre l'atenció suficient de les meves sensacions. Sempre que comencem una classe, o quasi bé sempre, et demano que connectis amb les teves sensacions perquè això és lo rellevant de la classe. I en Savasana, això ho has de portar al límit. Aquesta connexió del teu cos amb les sensacions et permetrà observar i donar-te compte de moltes coses. Et permetrà observar i donar-te compte d'on acumules les tensions. I aquest és el primer capítol, saber on acumules les tensions per afluixar-les. Si no saps on acumules les tensions, no pots afluixar-les. I quan estàs acumulant tensions és perquè amb aquella estructura corporal ja estàs fent alguna cosa, que és portar-hi tensió. O sigui que si la vols buidar, el que has de fer és no fer res. Aquí està la teva ment, observar, abandonar-te i afluixar-te a la forma. Estar profundament present a la forma. I veuràs com si no fas res, si a través de la teva activitat mental no hi portes tensió, si a través de la teva estructura postural no hi portes tensió, això s'afluixa. Tant les estructures externes com internes s'afluixen. Com s'afluixen. I això és el rellevant i important de ioga, aconseguir aquesta consciència del que està passant en el teu cos. Perquè a vegades hi ha tensions que no són producte de tensió, sinó que són producte d'inflamació.
I això a vegades ve determinat per emocions, però també a vegades ve determinat per l'alimentació, ve determinat... No, clar, si no sabem... Com deia un, la ignorància és molt atrevida. El primer és saber. Si no sabem, no podem canviar, no podem transformar. El primer és saber. I la saviesa vindrà determinada per la connexió amb les teves sensacions, l'escolta atenta de les teves sensacions i el silenci, l'acabament. I a mesura que vagis afluixant i abandonant i entregant a la forma, trobaràs la teva postura natural, amb la teva respiració natural, amb un profund relax.